I ara sí, arrenquem amb les seccions de la segona hora. Arrenquem amb Mare meva, quin show. Ready per l'escenari, volem sortir, que al final el que importa és aquest camí. Mare meva, quin somni, més ben parit. Ready per l'escenari, volem sortir, que al final el que importa és aquest camí. Bona tarda, Carles. Bona tarda, Javi. Què tal, com esteu? Bona tarda, Jaume! Avui és el gran programa especial, no?, que porteu dient unes quantes setmanetes. Sí que ho és, sí que ho és. Sí, avui venim acompanyats amb... Clara Sobirà! Un aplaudiment! Quina il·lusió! Superestrella catalana oficial. Mai més ben dit. No, clar, per això ho he dit. Que fort, que fort. Que guai, que xulo. Ai, no, jo estic molt nerviós, he de confessar. O sigui, és com... Ai, que bo, que fort. Quan veieu el vídeo, sisplau, us heu de fixar en la samarreta. No, i tant que sí, porto una Ai, és altra de veritat, no m'havia referència. Aixeca't una mica que es vegi. Mira. El Javi i jo hem estudiat junts, centre musical, va venir el concert del Palau. Ai, tant, és que ja som amics. Bueno, aquí des suport. dels oients del refugi ho saben, que hem fet reviews cada setmana. Ui, cada setmana parlant Sí, d'eufòria. I parlant de tu, I Però qui bàsicament. dieu això perquè jo no ho sabia? Si tu vaig dir un dia, et vaig Estàs dir... molt liada, Bé, Clara. tens tota la raó. Et vaig dir... Sí, no tenia temps. S'ha de parlar de tu a la ràdio. I em vas dir, ai, Javi, que bon, no sé què, no sé quanto. Però clar, se'm va jo... oblidar, Sí, literal. no, però he parlat de tu cada setmana. Aquí, Doncs des del potser- refugi tenim sesgo personal. Home, Ai. hem fet un seguiment bastant continu d'eufòria, eh? Sí, Continu. doncs Sí, crec que no. ho recuperaré, Jo vull Uf. escoltar. Ara se m'ha criticat molt, per aquí. Un No, dia hem parlat no. també amb l'Aina. Va Ai, parlar amb l'Aida. Amb l'Aida, vam Ah, amb parlar amb l'Aida, l'Aida. molt L'Aida. bé. Vam parlar amb Sí, l'Aida, sí. perquè... Vam fer campanya per la repesca de l'Aida. Ah, És doncs mira, veritat. va funcionar, Sí, va ser Molt gràcies a bé. Ràdio Esbert. l'Aida és amiga de la De Berta. la Berta, que és una noia que va estudiar el màster amb mi. Sí. Ostres. I els vaig Llavors- dir, passa'm el contacte, tal, i vam... Molt bé. Va ser com, ai, mira, conegudes en... Llavors va entrar i no vam poder tornar a parlar amb ella. Clar, No. I ara ara podem tornar a parlar amb ella. Però total. hi havia prioritats. No, bé, jo... Primer tu. Ah, xara. No, és lo que hay i punto. Ostres, que fort. Molt bé. Ai, No sé, va, Javi, Vale, no, vale, anem, vale. anem, a, Jo- anem a començar una mica de... Per- preguntetes Anem a- de Anem a conèixer una mica més a la entrevista, Clara, no? clar, i Clar. tant que sí. Clara, jo, perquè sóc amic teu, i bueno, Sí. la gent que va veure potser el primer capítol del càsting, Mhm. sabem que tu et vas presentar a Eufòria a la primera edició. Mhm. Com és que et tornes en aquesta quarta edició? Sí. Doncs, a veure, jo vaig presentar la primera, que la primera només, bueno, jo vaig dir, em van fer fora a la primera fase, o sigui, em van donar com el sí, passes al càsting final, i a la primera fase ja em van fer fora, i després em vaig tornar a presentar a la tercera edició, que em vaig quedar just a les portes. Llavors, aquesta quarta, vaig pensar, què faig? No volia tornar a viure el que és el fracàs, perquè realment ja tenia un peu al programa i en aquell moment doncs, m'hi veia moltíssim. I el fet que em diguessin un no tan a prop, doncs, òbviament, em va afectar i vaig estar doncs, unes quantes setmanes de quin pal, però a la vegada molts amics meus em deien, bueno, és que què hi perds? O sigui, vale, el fracàs, però és que al final també els que ens dediquem a això, és Total. que haurem de rebre nos una vegada i una altra, i al final, doncs, potser de 50 nos, algun sí caurà, no? Llavors ens vaig dir, doncs mira, és igual, a per totes. Molt bé. I mira, I va aquí deixar. estem. I va funcionar. I va i anar estem bé. a la ràdio d'Esvern. Sí, amb la millor. D'aquí al món. Oh, Aquí i al tant món, que sí. total. Catalunya al món és petit. Que fort, que fort. Llavors, tu creus que havent entrat al programa, treus una valoració positiva de tota l'experiència? Sí, totalment. I de fet, Mhm. dono gràcies de que no m'agafessin Tercera. Total, a la tercera, perquè sento que també en el moment vital, ara mateix, era com... És que era el moment perfecte, saps? O sigui, Mhm. també per l'edició, pels meus companys, crec que hem fet una pinya molt guai. De fet, d'aquí 2 setmanes ens n'anem de casa rural. O sigui molt que... bé. Mira, tenim una pregunta justament d'això, eh? Sí, eh? Li hem Sí, de preguntat sobre això. què tal, què tal, Una què mica. tal. Una Eh? miqueta, no una podia miqueta. faltar. Clar, perquè per la tele tot es veu molt bonic, però després, a la realitat, Ja, volíem sense- saber... Però ja veig que sí. No, t'ho juro, O sigui, molt bon rotllo en tot moment, zero competència, o sigui... Que guai. No sé, sí, molt guai. Que guai. Llavors també sento que, no sé, és la meva gent, era el meu moment, saps? Llavors... Bueno, que al final és una experiència que crec que I t'omple molt, per total. això, Sí, per sí, això, sí, per sí, això, sí. és un I a moment través de la vital. pantalla també es va veure, no? Aquest bon rotllo. Jo crec Sí. que era bastant Bueno, jo notori. des de casa, sí. Clar, però a vegades passa això, no? Que estàs durant Sí, un això sí. temps Total. i és molt intens i després quan surts... Sí, com que es trenca la bombolla i de cop, a veure, una mica, òbviament és el que passarà perquè cadascú també té els seus projectes i es Mhm, mourà en un total. lloc o un altre, no? Però
Però sí, intentem doncs, conservar-ho almenys, jo que sé, ara al juny, que ara ve el juliol i agost. Home, que ben vol temps, les datgeta, que ens agrada. Jo estic morena una mica, ho heu vist? No, estàs molt morena. Quasi com la foto aquesta. Sí, no, és que la foto, la Clara és Donald Trump, una mica. És taronja. Sí. Bueno, és per al Midnight Sun. Clar, des del Palau ella no ho veia que estava tan taronja, però clar, des d'aquí... És el filtre, és el filtre. Total. Ai, m'ha agradat. Ai, no, que bo. I volíem saber una mica, a veure, tot el teu pas pel programa. Sí. Ja ho dius que ho veuràs positivament. Sí. El teu últim programa, que va ser la semifinal, com va ser arribar allà i quedar-te allà, no? Diguéssim, com aquell punt A les portes de la final. Sí, com ho vas viure? Mireu, és que jo vaig començar el programa sabent ja que me n'aniria. O sigui, jo sabia, tenia clar que no passaria a la final, t'ho juro, eh? Des del programa 1? No, des del programa. Des d'aquell programa. Exacte, des de la segona semifinal jo vaig pensar, no passo. Però realment també estava com, no sé, que si no passava tampoc passava res, saps? O sigui, com que estava tranquil·la de, jolín, és que ho he pogut viure tot, igualment la final hi seré perquè fem la grupal, perquè estarem allà. Sí. O sigui, no he pogut tenir FOMO de res, saps? Llavors Ja, això... realment. No, la veritat No, és que com que no. estava contenta també del meu pas. Al final, l'experiència, doncs, vulguis o no, jo el que volia era, doncs, viure-la, saps? Llavors, tampoc era el meu objectiu guanyar. Que, òbviament, és un concurs i, doncs, tothom diu aquesta cosa a la guanyadora, vale, sí, però no sé, jo estic com molt contenta d'on vaig acabar i no sé, la vaig veure com molt tranquil·la. En comparació amb la primera semifinal, que sí que va ser per mi la meva pitjor gala, a nivell també emocional, com a nivell, no sé, de performance tampoc em va acabar. No sé, la segona semifinal la vaig veure molt tranquil·la. Sí, és el que tu deies, no? Que vas poder veure tot el programa perquè a la final també hi vas aparèixer. Exacte. Per tant, Sí, és una sort, la veritat. no vas tenir aquesta sensació de dir, ostres, m'agradaria ser-hi, i no... Total, sí, em sé totes les cançons. Sí, no sé, les he volgut viure totes, això és molt guai. Sí. També això que digues de la primera semifinal era quan vas rebre com més... Aquest sí, moment tu més... té. Tu creus que va ser plenament per això? És que no sé, també tens una pressió afegida perquè doncs, només sou 5 persones, tothom ja posa el foco en les persones que volen que passin sí o sí a la final, llavors doncs en lloc de dir Tura, sí, finalista, doncs deien la persona que no volien, saps? Llavors doncs m'aixecaven més i de totes, doncs jo en aquell moment va ser que vaig tenir més canya, sí. Ho vaig veure fatal, això. Però estem parlant a nivell de públic, de xarxes i tal? O de vols dir el programa? De xarxes. No, sí. No, en el programa en tot moment, o sigui, m'he sentit com a casa des del minut 1. Sí, o sigui, dins superguai. Fora, doncs, òbviament, el públic... O sigui... Bueno, tens els seus preferits, saps? I hi ha gent que tampoc té filtre per xarxes. Clar, i potser per ensalçar uns altres, doncs desmereixen els que no els han agradat i potser no pensen que hi ha persones darrere d'aquestes actuacions i d'aquestes persones que veus a la tele. I hi ha un curro també molt heavy, o sigui, justament, ara tampoc és aquí per tirar-me floretes, però, jolines, de totes les actuacions, crec que en aquell moment, que era la de Rhythm of the Night, que érem com les caldilles. Xulíssima. Era molt guai, tio, però és que no la vaig disfrutar. O sigui, se't ve a la cara... No la vaig gaudir, tio. No vaig riure ni un moment, jo pensant, tio, és del Moulin Rouge, en plan, és de musical, tipus, pots passar-t'ho bé, saps? És una cosa que vam comentar, que dic, la veig com per feina. Sí. Pressió de fora, Pressió de fora, totalment. I meva també, perquè també som molt autoexigent. Però pressió de fora d'agradarà, no? O sigui, en aquell moment estava molt pensant en el que diria la gent i crec que és això el que em va jugar una mala passada en aquell moment. A dia d'avui s'ha relaxat, però... Sí. I a més, al Palau Sant Jordi, clar, també, òbviament, va la gent que més et dona suport, però és que, uau, jo ho vaig viure en plan... tipus superguai, en plan de molta gent, moltes nenes, tipus de gent que m'obria de pancartes que veies allà a l'escenari, després va haver-hi com el meet and greet, allò de Tres que te'n viu, una bogeria, una de nens i nenes i famílies i que cridaven i pensant, tio, és que val la pena per això, saps? No de les 4 persones que estan a casa sense fer res, que l'únic que volen és enfonsar els altres, saps? Sí, que segurament és una mà de 50 anys que està avorrit. Oh, i tant. I tampoc és el meu públic, saps? O sigui, jo realment aquí qui vull arribar és, tipus, això, nens i nenes que els agrada, saps? O sigui, el meu públic no és per... Sí, totalment. No et sabrà dir. Sí, bueno, i també hi ha gent que opina molt sense tenir ni punyetera idea. Clar. O sigui, a vegades veies com, uau, ho ha fet superbé a X persona, no? I pensaves, bueno, doncs potser no ho ha fet tan bé, potser has afinat una mica, però li estem permetent perquè t'agrada. I després altres que ho han fet molt bé, però que potser no t'arriben, no? Ai, no, perquè no sé què, perquè és que tal...
I jo ho veia també quan mirava Reels i tal, no només amb tu, però amb altres concursants també, i pensaves, hòstia, quin rotllo, no? I a més parlen una mica com per sobre de l'ombro de tens tu un màster en musicologia i saps què et dic? O sigui, com si en sabessin moltíssim i és com, que no sé, no en saps tant, saps? És una opinió subjectiva. Sí, però bueno, com nosaltres, com en tot. O sigui, al final la gent l'encanta ser el... Bueno, i les xarxes han fet que s'intensifiqui tot això, que abans potser Operació Triunfo 1, no? Allò no passava perquè no hi havia xarxes. Totalment. Ho comentaves amb la teva mare. Que bé vivien ella, mare de Déu, ja veus. Sí. Però clar. Creus que t'ha quedat alguna cosa per ensenyar al programa d'Eufòria? Sí. Mira, Què t'hagués agradat fer? A mi m'hagués agradat molt tocar la guitarra. I vaig dir. Ell sempre ho deia. Clar, és que jo soc d'una nena de conservatori, o sigui, jo vinc del clàssic, jo he fet guitarra clàssica tota la meva vida i jo me'n recordo que tenia a la llista, perquè teníem una llista de cançons que volíem cantar. Que no me'n posa cap. Por lo que sea. No vaig posar Samba d'Obrasió a la llista. No? No, té molt, però no. Perdó, és que m'he fet les pestanyes i no veig. Una cosa, tu saps que quan m'han donat Samba a mi, o sigui, em vaig quedar amb una cara... Tiesa. Em vaig quedar tiesa, de què és això? Com defenso jo un meme de futbol? En portuguès, bueno. Bueno, total, i llavors jo tenia That's So True, de la Gracie Abrams, amb guitarra, que seria superguai, jo sé, qualsevol altra... Com que vegin que no només sé fer show, saps? A cantar i ballar, sinó que també, i realment és el que m'agradaria fer en un futur, en plan de treure cançons i tal. Aquest és on veus a la Clara Subiràs, Sí, que òbviament jo també, o sigui, m'encanta ballar, i m'encanta, però, no sé, tant com a artista, no em veig sent una Lola Índigo, saps? No et veus en aquesta faceta popstar típica, no? Exacte, sí, no sé, crec que soc diferent, també a nivell de música que escolto i tal. Però vas entrar al programa i van dir és la popstar. I la farem ballar, programa sí, programa no, programa sí també. Clar. Bueno, és que clar, jo vaig al càsting final, tant vaig fer com vaig ballar la salsa. I van dir, ja està. I em van encasillar una mica allà. Bueno, clar. A veure, que molt agraïda perquè puc fer shows que en la vida hagués pogut fer, saps? I perquè ets una tia que t'ho pots permetre. I ho vas fer molt bé, joder. Moltes gràcies. És que també penses, dius, estàs jutjant a certes persones, això, tornar una mica a lo del públic i el que diu la gent, no? Però posa un d'altres d'Eufòria a ballar el que fa la Clara. Mentre canta, a veure què ho fa. Sí, és que és difícil. Guapo. Clar, vull dir, és que, hosti, potser també dins del programa crec que no s'exigia igual a tots els participants. Pot ser, com ho veus tu, això? Sí, bueno, això de fet ho vam parlar justament quan va ser el Dia de la Dona, vam tenir com una... Sí, com un recordo. espai com per parlar d'això, només les noies del programa. I a veure, sí que és veritat que nosaltres... O sigui, bueno, i en la indústria musical també passa, saps? Sí. Bueno, mira, et poso un altre cop l'exemple de Lola Índigo, no? Doncs que a nivell de la indústria musical aquí a Espanya, o sigui, la Lola s'ha de muntar unes coreos, uns shows, amb talons, amb no sé quants ballarins, o sigui, i després està, doncs, el típic de turno que es planta allà... El Dani Fernández, amb la guitarra. O el JC Reyes. No, clar, però és que ho veus... No, però jo què sé, un cantant així més urbà, no? Doncs que fa el micròfon... A veure, que també és lícit, cadascú doncs, que li agradi... Però sí que és veritat que a les dones se les té com més... Sí, en el punt de mira o que han de fer el triple que els nois. Sí. I a dins d'Eufòria doncs també passava i passa a molts llocs. Sí, és totalment cert. I és que no només en aquest aspecte, sinó en molts altres. Totalment, sí. Funciona així. Bueno, és que al final suposo que ve de tot el que arrosseguem com a societat. Vull dir... Justament la Baquia últimament ho parla molt, això de que perquè els nois poden... ensenyar les seves lletres com coses molt explícites i perquè jo no ho puc fer, saps? O sigui, perquè ells són els millors i jo de cop soc una... Saps? És una bassa, ja. Sempre ho diu i és molt guai el discurs que té ara. Si tirem una mica enrere, Clara, a la primera gala, quan esteu en la primera gala, en aquell moment, qui dius, ostres, aquesta o aquest serà el guanyador o guanyadora? Qui vas pensar tu? Aquest té potencial. Bueno, és que jo sempre he sigut molt fan de l'Aina Machuca, o sigui, era la meva guanyadora des de la gala 1. Mira. O sigui, el Where Have You Been per mi era de final, saps què et dic? És que jo al Palau Sant Jordi, inclús als assajos, o sigui, ho veia i deia que això va fer una gala 1, saps? Que és molt boig. A més, ella és també una supercorrenta, o sigui... Sí, de tots, deia... També vaig quedar molt de pedra amb la Daniela en aquell moment, amb el Somewhere Over the Rainbow, va ser... Jo quan la vaig escoltar vaig dir, aquesta nena té... En aquell moment tenia 16 anys. Jo pensava, però com pots tenir aquesta veu? És que no entenc. Jo pensava que guanyaria la Daniela. Sí, A la primera gala vaig pensar... És fenòmeno com Rosa d'Espanya, no? La típica noia així, molt jove, com que sembla inexperta o que no té com un recorregut i tal, i de sobte canta superbé, al públic li encanta i dic, guanyarà.
Jo sabia que arribaria molt lluny, és que estava clar, o sigui, això sí que ho sabia. De guanyar no ho sé, però també perquè com que era menor, doncs jo què sé, potser era més papeleo, saps què et dic? Ja, podria ser, és veritat. Clar, jo també ho havia pensat, això, que potser són més tràmits, saps? Sola, Clar, t'imagines. Amb tota legal. Però sí. Aina. I després de la primera gala, tu personalment vas dir, jo puc arribar fins aquí. És que jo... Mira, jo ja em veia fora la primera gala, més que res perquè la cançó no m'agrada, t'ho juro. La vas triar tu? No. Ah, no, eh? No. La 0 o la 1? La 0 no existeix. Bé, estàs mesclant amb OT, no? Sí. Però bueno, o sigui, la gala 1 ens van donar ells les cançons, sí, que jo tenia Notes Left to Cry i al principi vaig pensar, ai, doncs, és xula, m'agrada aquesta cançó, però fer-la... No m'agradava gens, no t'ho juro, gens. La tinc una mica com trauma, en plan que no la puc escoltar perquè no m'agrada. I en aquell moment... Que us hem preparat una cosa, bueno, és igual. No tenia tope, o sigui, jo anava gala per gala i el que fos. No diria en plan, jo fins la gala 8 arribo, no, és com que anava fluint. Que guai. I et anaves deixant sorprendre, no, per la vida. Exacte, total. Sí, va ser així. Que fort. Doncs a mi m'agradaria fer un pas, hem parlat del teu programa i era parlar de l'experiència del Sant Jordi. Què passa? Del Sant Jordi. Què passa? Ah, vale, no res, vale, és que el Jaume em fa signes i jo no sí, entenc no res, que Clara, t'apropis una mica més al Javi, si pots. Que m'apropi. Vale, perquè no està... S'estan anant de plànol. L'he dit en línia interna, però l'he desconcentrat. Repeteix la pregunta. Parlem del Sant Jordi. Parlem del Sant Jordi, Clara. Com és? Més íntim. T'imagines parlant així? Doncs va ser la millor experiència de la meva vida, crec, de les millors, totalment. O sigui, jo vaig parlar aquí que vaig anar i per mi va ser tan surrealista. Tota l'estona que sorties era com, és que la meva amiga està aquí. És que és molt fort. És molt fort. És molt I em fort. girava i et deixava de mirar tu a les pantalles o a com actuar i dic, és que això està batat de gent. És que hi havia molta gent. Ho vas viure com amb nervis o amb una sensació diferent al veure que hi havia tanta gent que t'estava veient? Clar, o sigui, al principi, abans de sortir, de cop escoltes els crits de la gent i dius, uau, està passant un mal de panxa que mai havia tingut. Bueno, sí, un taller sí que vaig tenir molt mal de panxa. Ai, no, sí que vas tenir. Que també posaves molt nerviosa. Però eren nervis també bons, en plan, era no de no voler sortir, de a veure si ho faré bé, era com de gaudir-ho, era més nervis de això passa una vegada a la vida o de moment ara mateix t'estan donant aquesta oportunitat, aprofita-la, saps? Com d'estigues present, que no sigui aquesta cosa dissociada i de cop sortis de l'escenari i digues... De pilot automàtic, no? Exacte, i diguis, què cony acabo de viure? Perdó. No, però ho volia viure i crec que ho vaig fer. I tinc com imatges, saps? No sé, d'estar allà i és superestrella, com tota la gent, tothom cantant, saltant... No sé, dic superestrella perquè va ser la primera i va ser com... Bueno, ara que has obert el meu superestrella... Ai, vinga! Digues. Clara, hi va haver petó a superestrella? Perquè la llum es va apagar de sobte. Jo tinc el vídeo guardat. Sí, el tenim. Doncs sí que... Ai! Sí, de fet estava com una mica... Ara no pactat, vam dir, mira, fluïm. Però sí que és veritat que amb el realitzador i tal van dir, bueno, pues us acercáis y cuando ya quede... Blackout! I llavors doncs, vam fer això una mica, però sí. Jo me'n recordo, t'estava gravant... Timidet, petó tímid, però... No. I de cop t'estava gravant i de cop jo estic al vídeo. Ai! Perquè que se'n va i jo... Ai! Amb l'Ester, una amiga.Ester, què ha passat? No, va ser un moment superbonic, la veritat. Que guai. Sí, va ser Vas trobar a faltar fer algun tema en el Palau Sant Jordi? M'hagués agradat molt fer aquesta cançó. Doncs, si no hagués fet... És que, clar, és que, a veure, és dolent que ho digui jo, però és que jo tenia uns temons, o sigui, de tipus... Tot i que no els havies triat. Tot i que no els havia... Exacte. Recordem que no els havia triat, però jo què sé, Titi me preguntó, m'hagués encantat també fer-la, tot i que, clar, entenc que doncs hi ha... El públic, doncs, potser no era aquest, no? Però... El de Titi me preguntó, no, però de Samba, te present? Exacte, a Samba, és un hitazo, t'ho juro, li encanta a la gent. Això amb els globus. I si no, també m'hagués agradat fer, no ho sé, mira, tots els botons, sé que és una tonteria, però és que m'agrada aquesta cançó. I t'ho juro, en plan, als meus amics li agrada molt. I és la que més escolto a Spotify. En sèrio? Tots els botons, m'agrada molt com sona.
Sí, no sé. Però escoltes la teva versió o la de la Bet? O les dues? La seva. Però perquè, no sé, en plan, em recorda com aquell moment també, m'ho he passat molt bé aquella actuació, em recordo. Potser perquè va ser com més relaxada, més pausada. Total. I venia d'Hallucinate, me'n recordo, que era la gala 4, la gala al revés, que també la vaig passar una mica xunguita perquè dic, jolín, primera presa de contacte amb el públic, que no et votessin i tal, com... Vaig estar una mica ratllada i tenia també com, no sé, molta pressió. I me'n recordo que el Dani Anglès em va dir, Clara, aquesta cançó d'aquesta setmana, canta-la per tu, saps? Canta-la perquè t'agrada cantar, perquè t'agrada fer això i fes-te la teva. I no sé. Jo recordo els gritos molt macos. Sí. I és aquest el teu millor moment en tot el pas del concurs d'Eufòria. Et quedaries amb això? No. A veure, no, sí. O sigui, realment aquest discurs sí, perquè... O sigui, sí que és veritat que a vegades doncs, no ets objectiu en tu mateixa gens i com que només et veus els errors, saps? I a vegades costa com veure en plan de acabes de fer tot això, o sigui... No sé si m'explico, saps? Que costa com veure les coses bones que fas. Només et centres en... Et quedes en lo dolent. Exacte. Jo què sé, en Midnight Sun, que va ser superxula, no sé què. Però aquí vaig desafinar una mica, no, tio? Vas a fer una paloma, un dance break, un no sé quantos, i és la favorita, saps què et dic? Una paloma és com una acrobàcia. Una paloma. Sí, és una acrobàcia. Bueno, sí, el que feia abans de... Bueno, en fi. Però res, sí. No sé, moltes coses, moltes coses. M'enduc com moltes lliçons que jo crec que em quedo. Segur, segur. I a mi, ara, és una cosa completament random, però a mi, personalment, com a Javi, m'hagués encantat veure't, retomant la cosa que t'he dit que t'hagués agradat fer al programa. Quan estudiàvem junts, vas cantar una cançó a la guitarra, Tu fan de la Mafalda. Ja, és veritat! O sigui, jo esperava dir... És veritat, que ho va comentar aquí, és veritat, Dic, a mi m'hagués encantat veure la Clara fer aquesta cançó amb la guitarra. O sigui, és com una cosa que penso... El públic s'ha perdut una cosa tan bonica. Jo crec que essència de Clara... Jo recordo plorar, però ella deia, bueno, ja està, no sé què, però era ella, eres tu en essència, cantar una cosa... Bueno, no, preciós. Jo tinc moltes ganes d'un futur molt gran per la Clara Subiràs i poder veure totes aquestes coses de tu con tu guitarrita i The Girl Next Door. Oh my gosh, I wish. Se vienen cositas, més. Sí, què ens espera aquest 2026 per part teva? O 2027, no ho sé. S'espera, és clar. Sense revelar molt, Doncs, a veure, la Clara de musicals continua. Vale. Això ja t'ho dic després. Exclusiva, fora de micro. Exclusiva. No, res. I continua, que també és el que he estudiat i el que... Bueno, que també m'agrada molt. Però ja sempre he dit que ara veig que sortint d'Eufòria m'encantaria com treure música meva i de fet, a veure, això tampoc és una exclusiva, però demà vaig a un estudi, ja tinc com cançons bastant acabades i llavors, sí, acabades de maquetes, I demà doncs intentarem començar a produir i tal, llavors... Espero i desitjo que, jo què sé, a l'estiu segur que no, però quan acabi l'estiu i tal, deixem uns quants mesos per let me cook, you know? Let me cook. I llavors, com, no sé, setembre, octubre, doncs sí que m'agradaria com treure alguna cosa. Idioma? Català. De la teva idea... De la terra! De la terra! Sí. La teva idea és treure rotllo singles o ja trauries un EP? A veure, jo crec que primer trauria un single, com per veure també la gent, el rotllo amb el que vaig i tal, com la meva vibra, saps? I doncs després, no ho sé, el que vagi sorgint. Anar veient, no? Sí, anar veient, afluint. Ara encara queden per tancar moltes coses, però és la meva idea. Bueno, però el xulo és que acabarem l'any amb música de la Clara. Això segur, tant de bo, tant de bo. Amb guitarreta. Veurem guitarreta? Jo crec que sí, veurem guitarra, sí. Hi haurà de tot, jo crec, però sí, guitarra. També hi haurà algun tema rotllo popstar o no? Sí, jo crec que sí. Molt bé. Li haurem de preguntar d'aquí 2 setmanetes, escriure un missatge. Com va anar per l'estudi? Quan tregui les cançons, benvinguda a un altre club. Home, ja has vist que l'Aida la vam repescar gràcies al programa d'aquí, per tant la promo s'ha venit aquí també. 1 milió de streams, pam! Nois, si us sembla, anem amb el joc. Vale.
volíem fer-te un petit joc, que el farem ràpid. Era top 5 actuacions d'Eufòria que no has fet al Palau Sant Jordi i... Sense saber el que ve després. Saps el típic que diuen una cosa i tu l'has de posar en el top 5, però tu no saps què et direm després. Que xulo, que xulo. Vale, Però són meves? Són teves, són teves. Ah, de cop. Sí, són teves, són teves. De cop, Goldfinger! Die with a smile. Die with a smile, 5. No, que el Palau Sant Jordi ho van fer molt bé. El Palau Sant Jordi ho van fer molt bé. És que aquí, bueno... For good. Jo aquí he estat molt sincer en aquest programa, sempre. Sí. Jo no tant. És que tengo cerco. La cosa és, anem per ordre i tu les vas dient. Vale. O sigui, perdona, 1 sent la que més m'hagués agradat i 5 la que més... O la que més t'agrada o que més has connectat o que més... Top per tu. Tu valora com tu vulguis. Vinga. Però després no podràs rectificar. Vale. Titi me pregunto. 2. No tears left to cry. Oh my God. Okay. I knew it. Doncs, un 5. Sí, aquesta bueno, pobra... pues espera't. Mare de Déu, ara Rhythm of the Night, no? Rhythm of the Night. Rhythm of the Night, doncs... Ai, és que en realitat és que... Vale, si no, te la podem canviar. No, és que realment m'agrada aquesta cançó, és que m'agrada. Però no la vas poder gaudir en aquell moment. Aquí no em la posaries. 4. Clar que sí. For Good. O no. I llavors queda en el top 3, País Estrany. Ai, molt bé! Molt bé, crec que ho he fet molt bé. Sí, Sí. Ho petes, tia. For Good va quedar tan bonic. Oh, preciós. Tan bonic. Les llàgrimes eren de debò, No. Estava molt agobiada en aquell moment. Però no era per la cançó, era perquè jo no podia més. I era com clar, va ser el mateix programa que Rhythm of the Night, veritat. Clar, va ser... Sí. Emocions fortes. Vale. Sí. Doncs, nois, ens hem d'anar acomiadant. Tota la raó. Però en aquesta secció sempre ens acomodem amb una cançó i avui la triaràs tu. Ens has de dir una cançó que t'agradi molt, que estiguis escoltant molt on repeat. O que odis, no ho sé. Una cançó que vulguis recomanar. Doncs mira, jo us recomanaré una cançó d'en Guillem Bautista, que és un cantant català emergent, que m'agrada molt, és badaloní a més, o sigui que... Visca Badalona! Visca Badalona! I res, i té una cançó amb el Mamaduixa que es diu Virgínia, que m'agrada molt. Doncs amb aquesta. Ens quedem amb aquesta. No la podem posar perquè anem massa pales de temps, però ens quedem amb la recomanació. Ostres, bueno, la mireu a l'escolteu a casa. Però... Que de Califòrnia... Carles, Javi i Clara, moltes gràcies. No, a vosaltres per convidar-me. Que vagi bé. Gràcies, Clara. Gràcies. Adéu.